Pues aquí estem, a mig matí, en plena producció i en plena collita de campanya, amb arbres sense collir, pues, bueno, perquè m'han ofert 8 cèntims d'aquest gènere, que està per collir, vale? 8 cèntims, vale? Que no s'ha collit, vull dir, no passa res. Doncs pues bueno, tot això es tenia que passar ara, collir 75, val? I aquí estem, fent propaganda de lo que volen pagar al pagès, 8 cèntims per allò, aquí de sumar la mà d'obra, seguretat social, tractors, maquinària, i tota la feina de l'any, d'esporgar, aclarir, i anar fent, val? I aquí està. Vale? Espoma bona, no hi té res, ni pedregat, ni res, perfecte. Però se'n poden anar a prendre pel cul, perquè si jo no guanyo ni pa menjar, los demés tampoc. Aquí se cobre el transportista, se cobre tothom, menys jo. I aquí estem, carregant camions de fruita. Ho veieu? Aquí està el resultat de la política de la fruita que tenim. Pues bueno, l'any que ve Déu dirà si continuem amb aquest grami o canviem de grami. Val? Les pomes no els hi passa res. Al contrari, no els hi passa res. Vale? Res de res de res. A veure, que es vago bé. Vale? Vale? No els hi passa absolutament res. Zach Brown's mobile baiting service here at your services. And that's how it's done, folks.
安顺街68号。这村是我这儿。一个卖能卖板面的地方。发生煤块爆炸，把车都炸坏了，有人受伤，有人受伤了。Get off the boat a little bit, darling. Oh. Brake on. See? You got your phone?